Una setmana més comencem el programa amb la Guiricana. Ja ho sabeu, l'espai on posem a prova les habilitats lingüístiques i de cultura catalana dels estrangers. Suposo que aquesta setmana, com no, tenim dos guapíssims guiris, d'aquells que estan tan bons, que tenen aquella mura, no? Doncs em temo que no. Avui tenim un pare molt jove i a la seva filla. En sèrio? Sí. Sí, aquest programa ja no pot ser més familiar, perquè tu i jo, cosins. El de la Guiricana, pare i fill. Vull dir, A més, són francesos i ja veureu que per la semblança de les llengües el tema de fer-se entendre en català amb la gent d'aquí, doncs ho tenen molt fàcil. O sigui que segur que guanyen. Doncs no ho sabem. Bueno, clar, hi ha moltes proves. Clar. Ho veiem. Veiem-ho. Pol, 43 anys, francès. El papa. Charlene, 18 anys, francesa. La nena. A picture paints 1,000 words as one door closes, another door opens, and two wrongs don't. El bon català va unir el bolso a la mà. Au catalan, dormir sur la main. En Pol pronuncia bé i ràpid, però a veure com se'n sortiríem plou poc, però pel poc que plou, plou prou? No m'estranya que li hagi caigut el vi, com es nota que no el va pagar ell. Apa, 5 punts i per la frase. En canvi, a la Charlene li ha costat molt la frase. I com que el papa s'ha morrat, doncs ella també. El Pol, que és el nostre concursant més veterà, però que és a la vegada d'esperit més que juvenil, ens ha ensenyat que era tot un llop de nit en temps de la seva adolescència. 6 punts. La Charlene tampoc ha fet l'actuació de la seva vida, però què us espereu? Tot i que ho ha insinuat, tampoc és plan de posar-se sexy amb el papa allí mirant. Quan el patriarca no mira deu ser diferent. De moment, però, s'ha de conformar amb 6 punts. Carquinyol. Em puc comprar el carquinyol? Doni i amat perdoni un al lavabo. Y además yo, el catalán, Si no nos hablas en castellano, normalmente lo no entendemos entiendo, nada. A on pot comprar carquinyolis? Carquinyolis? En Reus. En Reus. Un al lavabo. Aquí al costat tens un home. En Pol sembla que té una predisposició natural per parlar català, com si hagués nascut al vell mig de la plaça Prim. A més, s'ha trobat un senyor la mar de simpàtic que ha fet la propaganda dels carquinyolis reusencs. Tot això li dona 9 merescudíssims, fantàstics i genials punts. La Charlene, per la seva part, li ha costat una mica més i no s'ha acabat de fer entendre amb els de fora. Però ha assolit el seu objectiu, tot i que no sabia què preguntava, perquè donem fe que tenia uns lavabos a menys de 2 metres. En Pol ha aconseguit 20 punts, insuficients per arribar a la primera posició del nostre rànquing. Apa, fins la setmana que ve!